Sant Mateu a Eivissa celebra la seva 27a edició de la Festa del Vi Pagès. Una vintena de veïns i productors del Pla de Sant Mateu han aportat el seu vi perquè els assistents el tastin i triïn el millor d'enguany. Una festa en què no falten les tradicionals banyeres amb brases per torrar-hi sobrassada i botifarra i per combatre també, com no, el fred. Una vetlada que també compta amb actuacions de ball pagès, musicals i sortejos. Es calcula que al llarg de la nit s'arribaran a servir més de 300 litres de vi pagès. Té 7 anys que es fa Caixa Festa, jo crec que és un símbol d'unió de la gent de Sant Mateu, perquè pràcticament això hi col·labora tot el poble. Nosaltres veníem a beure vi i a torrar sobrassada, i ja està. És a dir, trobar la gent del poble. Feia molts anys que no veníem i he vengut a recordar, perquè fa molts anys que es fa això. Celebrar el que és, perquè és d'aquí, el típic d'aquí, a més que a mi m'agrada molt el vi pagès. Pues para mí es espectacular, es la primera vez que vengo y me parece, esto está súper rico, buenísimo. Menjar sobrassada i botifarra i vi punta paula.